buenas. Avui la Noelia ha anat a comprar al mercat. Mira, vinc molt carregada. Mireu, he comprat moltes fruites i verdures. Us ha passat alguna vegada que teniu molta informació i no sabeu com classificar-la? Doncs he preparat una taula de dades que ens ajudarà a classificar la nostra informació. Comencem. Em poso el meu davantal de les verduretes i començaré a classificar tot el que he comprat. A veure, a veure... Ja estic. Doncs, a veure, comencem per les taronges. A veure, quantes taronges ha comprat la Noelia avui? Doncs, una, dos, tres, quatre, cinc i sis. Molt bé, doncs ara agafo quants cartonets de color taronja? Sis. Però abans haig de treure les taronges. Bueno, doncs col·loco. Un, dos, tres, quatre, cinc i sis. Molt bé, sis taronges. A veure, carxofes, quantes tinc aquí? A veure, no sé quant, però de cop les endreçaré. Una, dues i tres. A veure, quants cartonets agafaré? Doncs, tres. Traiem les carxofes. Un, dos i tres. Ara, patates. A veure, una, dos, tres i quatre. En tinc quatre patates. O sigui que quatre cartolines de color groc. Ho veieu? Traiem les patates i poso quatre cartolines de color groc. I per últim, tomàquets. A veure, on són els tomàquets? Aquí! En tinc dos tomàquets. Un i dos. Haig d'agafar dues cartolines de color vermell. Traiem els tomàquets i ho comptem. Molt bé, doncs ara anem a fer el conteig. Per això hem de col·locar aquesta filera, les verdures que hem comprat. Hem comprat taronja, carxofa, patata i tomàquet. A veure, quantes taronges tenim? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Doncs posarem 1, 2, 3, 4, 5 i 6 palets. Molt bé. I hem de posar aquí número. Doncs el número 6. Molt bé. Ara, carxofes. Carxofes en tenim una, dues i tres. Molt bé. Doncs carxofes, 3. Hem de posar 3 palets. 1, 2 i 3. I quin número? Doncs el número 3. Patates. A veure quantes patates. 1, 2, 3 i 4. 4 patates. Quants palets col·locarem? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I el número 4. Hem de buscar el número 4. Veieu? Molt bé. Tomàquets. A veure, en tenim 1 i 2. Agafem 2 palets. 1 i 2. I el número 2. Ho veieu? Doncs amb aquesta activitat ens ha ajudat molt a classificar totes les fruites i verdures que la Noelia havia comprat al mercat. I hem vist que en tenim 6 taronges, 3 carxofes, 4 patates i 2 tomàquets. Ara vosaltres podeu fer la fitxa del nostre blog, que té molta relació amb el que ha explicat avui la Noelia. Un petó volador! Us estimo molt!